I què? Com ha anat la comissió bilateral? Ens tornaran totes les competències que havíem demanat? Depèn. Volíem un tros de canal, 15 quilòmetres de carretera i una estació meteorològica que vam construir nosaltres, ens va prendre Franco i que ara ens la tornen com si ens fessin el gran favor? Canal Xerta, B23, Observatori del Turó de l'Home. Ens han donat un cagarro enfarinat. No, no, el cagarro ja el tenim. La farina la negociarem a la propera reunió. Ah, però, i les quotes en català? I les beques? I Rodalies? Oh, això no ens ho donaran, home. És massa important. Abans veuràs a l'Anna Botín aturant un desnonament. Espera. Tinc una idea. Si només ens donen els cagallonets, per què no demanem les coses importants com si fossin cagallonets? No t'entenc. Nosaltres volem gestionar les beques universitàries. Li demanem el pla de gestió de xavalla dels nanos que fumen porros a la cafeteria. El plan de calderilla para fumetas. La oficina de funcionarios aburridos. Y el tren chuchú. ¿Todo esto queréis? Parece una birria. Sí, els catalans ens conformem amb poca cosa. El tren chuchú ese parece sospechosamente un cercanías con un señor disfrazado de bruja. No estaréis intentando engañarme, ¿no? Nosaltres mai. No, de cap de les maneres. Bueno, pues si con esto estáis contentos, os lo doy. Bé. Aunque podéis coger estas competencias de mierda o bien el sistema avanzado de control molecular que os trae Mari Pili. ¿Y Mari Pili? Día de libre disposición. Bien, pues, ¿qué queréis? ¿El tren chuchú o el dispositivo avanzado de control molecular? Home, el dispositiu sona bé. Té pinta de ser un cagarro de merda. Creu-me, he estat molts anys regalant jocs de tovalloles. Si cogéis el dispositivo avanzado, seréis la primera comunidad que lo tiene. Home, si hem de ser els primers en algo. El tiempo pasa. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. El sistema. No, no. Ah, no, va, sistema. No, sistema. Tu has dit sistema. No, jo has dit... El sistema. Tiempo. Mari Pili, dales su sistema avanzado de control molecular. Què és aquesta merda? Un burro amb una cua de palla? Claro. Controla las moléculas de agua en el ambiente. Lo podéis poner en la estación del Turó del Somens. Felicidades. A disfrutarlo. I quan ens preguntin a casa, direm que la negociació ha estat molt dura i que aquest sistema avançat de control molecular és l'hòstia. Diràs el que vulguis, però gestionar el mentrestant és una gran merda.